La relació amb els nostres cossos i la por a mostrar-nos tal com són són les reflexions que proposa Fucking Progress, l'espectacle del coreògraf Jordi Cortés i l'associació Kiaka Art. Sobre l'escenari, 8 personatges que debaten, a través del llenguatge del cos, les experiències que han viscut amb el sexe. Aquesta proposta, basada en la dansa integrada, és un dels espectacles creat per una companyia de la ciutat que s'estrena durant el Grec. Totes les persones que estan treballant amb nosaltres pues, et demostren que la discapacitat està més aquí que no en el teu cos o en el que la gent pensa que està veient. Jo per mi, que repeteixo, fa 2 anys que he començat en aquest món, per mi és una emoció bastant gran, no? Participant en un festival com el Festival Grec. Qui també s'estrena en el festival són aquest grup d'adolescents. Formen part de la coproducció 2015 com a possibilitat, en què el director Didier Ruiz ha convidat joves dels instituts de la ciutat a expressar les seves reflexions en públic. És un projecte que la intenció és descobrir-se, descobrir-se el mateix, saber el que penses, explicar el que penses. És important que tinguéssim aquesta plaça aquí per dir que podem fer també teatre d'una altra manera, perquè evidentment que es fa teatre això, és una obra teatral que es fa al moment. Ja directament fer un teatre per al Grec és emocionant. I és que un any més el Grec Festival dona als creadors de la ciutat la possibilitat d'estrenar els seus espectacles i esdevé una plataforma perquè les companyies i els projectes locals aconsegueixin projecció internacional. Gràcies.